Méndez, ella pinta com un monstru, vull dir que pots passar-la bastant. Amb el segon somni del Méndez. Parlem-me de l'adolescència, d'aquesta nova etapa que tots vosaltres esteu vivint. Vull que us centreu en un tema en concret, el que més interès o curiositat us creï. Vull que m'expliqueu les vostres experiències, les vostres... I per quan diu que hem de fer això? Per demà, senyoreta. Què diu? Per demà? Com que per demà? Jo m'he de comentar, avui no tinc temps d'anar a la biblioteca. Ei, Dani, no em piquis. No vull que vagis a la biblioteca. Vull que em parlis de tu, d'un tema d'actualitat, d'alguna cosa que t'inquieti. Cosa, mira, això no ho trobaràs ni a la biblioteca ni en cap enciclopèdia. Lucy, escolta, que diu el Méndez que la redacció, la teva, ha de parlar sobre sexe. Què? És que s'ha cregut que ningú no faria els deures i ens ha donat un tema a cadascun. Sexe i amor, per ser més exactes. Sexe i amor en els joves d'avui dia. Doncs els productes pugen. Perquè tot puja. No, tot puja no. Els productes pugen tot arreu. Molt més guapo que cap home que jo abans havia vist. Quina olor quan se m'acosta i quan somriu. Quines ganes de passar-me i quins ulls. Ulls, que si em mirem amb altres ulls, mentre que per alguns la inflació no és més que un problema, per altres no és més que un procés lògic de la vida. Lucy, em sembla que t'estàs embolicant. Potser sí que m'estic embolicant. Però què m'importa la inflació si el que jo vull és un petó? Necessito que el preu baixi, el que jo vull no ho puc pagar. Què m'importa encara pensin en què no puc faré ja? Però si això és... Un condó, talla XXL, pel meu membre. Però si no saps ni com es posa. Que no? Fixa-t'hi. S'obre, vale? Es treu i es comença a embolicar per el que seria, doncs, bueno... Què? D'on l'has tret? He comprat tot l'escalaire. Ah, sí? Doncs de moment ja te'l pots tornar a guardar a la butxaca. Hola, José. Què passa, Lucy?
Mira. No, si ja els veig ja. No, vull dir, mira en general. O sigui, mira, estic bé, mira, vaig fent, mira... És normal que els amics tinguin nòvio, oi? Sí, sobretot quan tu no en tens. És que es passen el dia enganxats. Semblen lapes. Que lletja que et pots com per tot el Lucy. T'agrada el cine? El cine, no. Vull dir que sí que m'agrada el cine. M'encanta el cine. Han estrenat una nova pel·li al Verdi. Podríem anar-hi aquest cap de setmana. Per què no? D'acord, llavors a les 6 a la porta del cine, És en versió original. Amo sempre amb tu i no està unit algú que no t'amana el cor. Sabem que no és gens fàcil i que molts no hi creuen, però jo sóc feliç fent cas al cor. Cada nit és igual, tots macos, tots fatal, però certament al final sempre passem genial. Tots els nois aquí. No tens birra? No fotis, tio. No, és que en tinc sí. El que dirà la meva mare, segur que em falta una. No prefereixes un Trina o una Coca-Cola? També tinc graninis de fruta dels bosques. O li dius que t'has Respecte a la gent gran, però ara tot ha anat canviant. Jo ja respecte està millor, però avui tindran una sorpresa. Sé que tenen les respostes i han canviat l'examen al complet. No arriben ni no venen, no sembla fatal. M'enfado, l'espera no es pot aguantar. Si es pensen que m'enganyaran, avui s'estan equivocant. No saben qui estan tractant. Sembla que ara ja estan arribant. Sí, són ells. Bon dia, professor Méndez. Bon dia, Lucy. Bon dia, posa ben bé. Bon dia, José. Bon dia. Què passa, Méndez? Arriba tard, senyoreta, tarda! A 2:15 aproximadament de la nit algú va entrar al meu despatx i com que la meva clau ha desaparegut i m'he trobat la taula del despatx lleugerament regirada i la tapa de la fotocopiadora. Però no passa res, senyors. No passa res. He trobat una solució. Sí? Com ja hauran vist tots vostès, he canviat l'examen. Traça límits, creuar barreres, travessar fins, creuar les fronteres. I volem cada dia una mica més. Tota